La grip és una malaltia vírica respiratòria que s'encomana fàcilment i sobretot circula el virus de la grip en temporades de més fred i amb humitat més baixa, com ara l'hivern. Depèn de la temporada, depèn de quina grip circula aquell any, doncs entre el 5 i el 25% de la població pot acabar afectada. La grip es transmet de tres maneres, es pot transmetre de tres maneres. A través de les persones que estan malaltes amb tossies, tornudar, emeten unes gotetes que quan entren en contacte amb les mucoses, la, la nas, la boca o la conjuntiva de les persones sanes, aleshores poden adquirir la malaltia. Aquestes gotes no, no van més enllà d'un metre o un metre i mig. També es pot transmetre a través del contacte amb les secrecions contaminades de les persones que tenen la grip o a través de les mans contaminades o de les superfícies contaminades, com ara, per exemple, a través dels gots o estris del, del menjar compartits, els pomps de les portes o en tocar les, la tauleta, qualsevol cosa que pugui estar a en l'entorn d'una persona que té la grip. La grip apareix de forma brusca, eh, presenta temperatura febre alta entre 39 i 40. Eh, també es pot tenir tos seca, fonamentalment amb eh, dolors articulars, dolor generalitzat eh, mal de cap o mal de coll també. La diferència de la grip, el refredat pot presentar eh, tos, eh, mal de cap, no acostuma a tenir febre, no acostuma a haver-hi febre i els dolors generalitzats són menys freqüents, poden aparèixer o no. La gran majoria de grip es diagnostica pels símptomes. També es poden fer tests eh, més o menys ràpids i pots diagnosticar concretament quina, quina grip és, eh, però això ja està disponible doncs, en els centres sanitaris i hospitalaris. Una grip que no es complica, eh, de fet es tracta a casa, no? Et quedes a casa i aquest cosa que costa mana és fer repòs, una dieta doncs equilibrada, ben hidratat, no? I i la Bàsicament no hi ha tractament pròpiament per per la grip. És important saber que la grip no es cura amb antibiòtics. I en el cas de que es compliqui, sí que és possible que la grip necessiti més suport sanitari. La principal estratègia de prevenció que tenim per la grip és la vacunació. La vacunació cal tenir en compte que s'ha de posar abans de eh, que vingui la temporada de grip, o sigui a la tardor, i cal tenir en compte que la vacuna protegeix de la grip, no del refredat, i sobretot protegeix de les complicacions de la grip. La vacuna de la grip és una vacuna molt curiosa perquè és una, es fa sobre una previsió de circulació de soques de la següent temporada i eh, es triga entre 4 i 6 mesos a tenir-la fabricada perquè de fet s'embriona se'm dintre d'un ou, cada vacuna necessita un ou per ser fabricada. La vacuna està especialment indicada en aquelles persones que poden patir més complicacions de la grip o que estan en contacte amb persones que poden patir complicacions. Llavors serien persones més grans de 60 anys, persones amb patologies, amb malalties cròniques, cardíacas, respiratòries, anals, eh, de diversos tipus, també nens que han estat prematurs, eh, embarassades en qualsevol trimestre de la gestació, i, I les persones aquestes que estan en contacte amb persones que poden patir complicacions serien dones professionals sanitaris o cuidadors, estudiants en pràctiques... I després també eh, es vacuna als serveis essencials, no? bombers, eh, policia... Per evitar el contagi cal mantenir una bona higiene respiratòria que consisteix en tapar-se el nas i la boca en tossir amb un mocador de paper d'un sol ús en cas que no es disposi de mocador cal fer-ho amb la cara interna del colze. Un cop s'ha utilitzat el, el mocador s'ha d'eliminar a les escombraries i si se, quan es té contacte amb les secrecions respiratòries, aleshores s'ha de fer sobretot higiene de mans. És important anar fent higiene de mans de manera freqüent, ja sigui amb aigua o amb, amb sabó o amb solucions amb, amb preparat de base alcohòlica. El que és important és també que al tossir o estornudar no ens posem la mà directament davant de la boca. Si hem d'accedir a un centre sanitari, cal informar que tenim símptomes respiratoris, se'ns proporcionarà una mascareta i hem de tenir en compte que la mascareta ens l'hem de posar de manera correcta, ben ajustada al nas, ben lligada, per evitar que, i que ens tapi el nas i la boca per evitar igualment la, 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 la transmissió de, del virus.